aquest any, en guany, ha fet 25 anys de l'accident de la central nuclear de Txernòbil, que malgrat quedar lluny de la memòria, doncs no queda lluny dels seus efectes ambientals i humans, perquè encara està molt tapada de la població, doncs amb les seves conseqüències. El mateix amb la central de Fukushima. L'11 de març es va tenir també una catàstrofe d'aquestes conseqüències amb repercussions importants. I, casualment, avui mateix, a la ciutat de Marcul, a la regió de Llerma de Rosselló, a 200 quilòmetres de la línia recta de la frontera, doncs hi ha hagut un incident important, en el qual una persona manca la vida de la seva vida, en un magatzem de residus nuclears, i s'està avaluant encara en aquests moments si això ha passat doncs, en repercussions de fugues radioactives o no, però el cert és que hi ha doncs, una barrera de protecció i d'aïllament que ens fa pensar que veurem si acaba sortint tota la llum pública que en aquest tema està estant. I ens preguntem què més hem de fer, a què més hem d'esperar per reaccionar. Entenem que l'energia nuclear és massa perillosa per estar exposada a imprevistos com aquestes catàstrofes naturals o atacs terroristes que, evidentment, doncs, amb la realitat mundial que estem vivint, poden passar moltes coses. Hi ha països que han reaccionat, van reaccionar al seu moment i estan reaccionant. No? Àustria i altres països de la Unió Europea doncs, han decidit posar les proves d'estrès a les seves centrals nuclears per valorar i avaluar doncs, el seu funcionament. Suïssa també ha anunciat la paralització del seu programa d'energia nuclear i, sobretot, Alemanya, que és el país en el qual ens emmirallem una mica més, el nostre grup almenys, han comunicat l'abandonament de l'energia nuclear i la substitució per les fonts d'energia. Des d'aquest ple vam ser sensibles en aquest tema i el passat mes d'abril vam aprovar per majoria una moció que anava en la direcció de les propostes que hem comentat. En aquella moció, que segurament tots vostès recordaran, reclamàvem al govern de l'Estat que aprovés un pla per tancar centrals nuclears, instàvem al govern espanyol, tal com estaven fent ara els governs europeus, que es prenguessin mesures per garantir la seguretat de les centrals nuclears, es mostrava el rebuig a la instal·lació d'un magatzem temporal de residus radioactius i també ens reclamava als grups del Congrés de Diputats que s'estudiés com es repercutiria la responsabilitat civil de forma il·limitada als propietaris de les centrals nuclears. Per què incomprensiblement una central nuclear del nostre país que el proper 1 d'octubre no ens acabava la seva vida activa miraculosament ha rebut per part del Consell de Seguretat Nuclear una pròrroga inexplicable que els mateixos del Consell de Seguretat Nuclear diuen que no han tingut en compte les proves d'estrès de Fukushima, és a dir, que no han sigut a temps d'actualitzar els seus protocols i que encara no han pogut aplicar el que ha passat a Fukushima. Entenem que això doncs, realment no té cap justificació i, per tant, creiem que no té cap mena doncs, de validesa el fer o donar una pròrroga a la central nuclear Escou. És veritat que aquesta central nuclear ha tingut dos vessaments radioactius, un d'ells han trigat més d'un any a comunicar, i desenes de detonades no programades d'aquesta central, degudes a problemes tècnics diversos i situacions eventuals. Aquestes aturades no programades no han estat mai un problema, sé que doncs, això per alguns pot suposar un problema, de dir doncs, què farem si tanquem una central nuclear, doncs això no ha estat mai cap problema. Aquestes desenes d'aturades no programades han estat perfectament doncs, reabsorbides per la xarxa i, per tant, doncs, no hi ha hagut problemes en el subministrament elèctric en el nostre país quan s'han produït aquestes aturades tècniques. És per tot això que nosaltres creiem que fora bo, és molt interessant, doncs, que aquest ple continués per coherència amb el que ja va aprovar en el mes d'abril, donant suport a tot aquest tipus de mesures i, per tant, hem plantejat, i no m'ho vull estendre, perquè vostès les han pogut llegir, doncs, tres acords. El punt de vista del municipal de la CUP, Escó, és
una herència, un model energètic caduc que va estar gestat durant el franquisme, per tant és una herència franquista i creiem que cal avançar en un nou model energètic, com ja està passant en molts indrets d'Europa. Creiem que els fills dels nostres fills, les futures generacions, no es mereixen que els hipotequem el futur, que els hipotequem el territori, que els hipotequem la salut, i creiem que cal fer un esforç dels plegats per tirar endavant una reforma d'aquest sistema energètic, que només pot ser viable si es fa a partir d'energies alternatives. El meu partit creu que l'energia nuclear és important, que s'ha de fer totes les mesures de seguretat oportunes, només faltaria, però que no es pot prescindir d'ella de la manera que vostès doncs, consideren que sí que s'ha de fer, i en relació a la pròrroga d'Escoc, que és la novetat, no? L'element nou d'aquesta moció, a mi nosaltres simplement dir-li que sembla ser que els experts diuen, no? Doncs que Escoc pot seguir funcionant uns quants anys més, que la pròrroga, doncs, que les mesures de seguretat hi són, i per tant, si hi són, nosaltres doncs, les donem per vàlides. Sí que és veritat que les proves d'estrès s'han de fer, però també és veritat que l'acord del Congrés dels Diputats dona fin de temps fins a final de l'any 2011, i per tant, encara tenen temps de fer aquestes proves per complir allò que es va pactar i es va aprovar al Congrés dels Diputats. Abstenció, perquè tal com ha explicat la nostra portaveu, creiem que no és justificat o no es pot justificar que un tema al qual el posicionament d'aquest ajuntament no tindrà cap rellevància ni efecte sobre les decisions que no hi hagi permanències municipals sigui pertinent doncs, a generar aquesta situació d'anar presentant mocions sobre temes dels quals doncs, probablement és força discutible que si els 900 i escaig municipis de Catalunya o tots els d'Espanya s'han de posar a fer mocions com la d'avui debatent el tema nuclear, probablement no es faran ni amb la profunditat ni amb la complexitat que requereix el tema. Segur que estaran tots d'acord amb mi que debatar el tema nuclear dos quarts d'una avui, després de les quantes mocions, no segurament tampoc ens ajudarà a aprofundir en aquest tema que ben segur preocupa també a molts gironins. A nosaltres ens agradaria poder votar per separat aquests punts, no per complicar... No per complicar encara més la nit, ens agradaria tindre l'oportunitat de poder votar per separat aquests punts, perquè tant el primer com el tercer, evidentment, hi estem totalment d'acord. I en quant al segon, els criteris que s'han expressat fins a aquest moment no s'han ni el resultat, ni evidentment entenem que es pugui dur a terme una no renovació d'un permís quan això no sabem quins efectes pot comportar, no només econòmics, sinó inclús de necessitat energètica en el nostre país, i per tant entenem que fins que no preveguéssim aquests efectes o aquestes realitats no podem buscar la nostra conformitat i ens mantindríem un moment. Presentar els punts per separat perquè evidentment el motiu de presentar aquesta moció és doncs, que no es continuï amb l'obertura d'Escó. Entenem que us vol de tota la moció o i sí que el que voldria dir és que bé, les repercussions ara, parlant de repercussions econòmiques de tancar una estatal nuclear que es podria haver previst amb una mica més de temps, és veritat. Però, evidentment, si hi ha hagut desastre nuclear, les repercussions econòmiques ja ens les trobarem. Doncs realment, repercussions d'aquestes decisions ens porten, per exemple, a tenir doncs, això, una línia d'alta tensió, una MAT, no? Nodrida amb les centrals nuclears franceses, que ja veiem quina seguretat tenen. Per tant, vostès sabran el que vol. Vots en contra? Abstencions? Sí, vots a favor, vots en contra, 20 abstencions.